Hola a tots i totes! Soc Vicky i els meus amics em criden Viquipèdia. Voleu saber per què? Els meus amics em criden així perquè conec la vida de molts autors de literatura. Què? Com que no vos ho creieu? Doncs bé, tinc una idea. Vos ho demostraré. Només heu de seguir-me. El meu cap és com Google. Si pense el nom d'un autor, puc dir-vos tota la informació que conega d'ell. Per exemple, d'Enric Valor, puc dir-vos que va néixer a Castalla l'any 1911 i va morir a València l'any 2000. També va realitzar un dels majors treballs de recol·lecció de rondalles de tradició oral del País Valencià. A més, que va fer un dels treballs més importants de recol·lecció i recuperació de la lexicografia valenciana. I per últim, que va ser un dels principals promotors de l'estandardització i normalització del valencià. També puc parlar-vos d'algunes de les seues obres més destacades. Per exemple, dins de les novel·les Sense la terra promesa, Temps de batuda, Enjà de l'horitzó o rondelles gironines i valencianes. I dins de les narracions i contes, per exemple, l'experiment dels troglodits o les narracions de la Folla de Castalla. A més, puc parlar-vos d'alguns recursos pedagògics per a treballar. Per exemple, trobar al diccionari les paraules desconegudes que s'han trobat a les rondalles, trobar a la sopa de lletres els noms dels protagonistes, localitzar un mapa de la Comunitat Valenciana els llocs on es desenvolupen les rondalles o visitar un dels llocs on es desenvolupa una rondalla per a conèixer el seu entorn. I la que més m'agrada a mi, crear una dramatització d'un fragment d'una rondalla que ens agrada. M'agradava tant aquest recurs que si vos fiqueu a YouTube i busqueu taller d'animació lectora sobre Enric Valor, trobeu el meu vídeo. Bé, meu i dels meus companys, clar. Voleu veure-lo? Açò va passar en aquells temps antics que hi havia dimonis ben avillats, els quals solien visitar els camps i les viles quan algú se'ls encomanava. Al carrer Major de Petrer, en una casa noble i gran com un convent, vivia tot sol un fadrinot d'uns 40 anys, que li deien Don Pere Mestre. Aquell senyor tenia una bona colla d'amics molt inclinats tots a moure tabola, organitzar soparots i passar les nits entre saraus i festes. Don Pere tenia també un altre vici, el de jugar-se els diners, i com sol esdevenir a tots els jugadors que hi ha hagut en el món, a la llarga perdia les orelles. De primer es jugà tots els diners de les collites, després vengué un mas per jugar-se'l. Per fi es va quedar amb la casa del carrer Major com a única heretat. Ell abans tenia una vella serventa, molt fidel, però la Francisqueta morí quan ell es trobava més agoniat de diners. Una nit estava ell amanint-se un miserable sopar mentre que pensava «Ai, si jo pogués jugar! Segur que em rescabalaria de tot el que he perdut». Irritat, va bramar en veu alta. Però no tinc un clau i no podré jugar mai més de la vida, i em podriré ací dins, i un dia em trobaran en el meu llit, de fam i de misèria. Una idea esgarrifosa va creuar pel seu cervell. Si em feia ric una altra volta, donaria la meva ànima al dimoni. Com a resposta, un tro va fer tremolar la casa pairal dels mestres fins als seus mateixos fonaments, i don Pere, esbalaït, a la mitja claredat que feia un jom doble, va distingir a la punta del corredor un cavaller alt, ben avillat, de refinat aspecte. M'heu cridat, don Pere? Sí, us he cridat. Va respondre l'hereu tot serè, i pensà de seguida, estic en presència del dimoni, cosa que l'alegrà. Passeu, si us plau. Encara que ja us ho deveu suposar, us he de dir que jo sóc el dimoni i que em diuen Caprelent el fi. Don Pere digué que se n'alegrava molt, i era la veritat.
He sentit dir que voleu ser ric. Sí, no hi aneu gens enganyats. Podeu dir-me vos, dimoni muntanyenc, com puc tornar a ser ric? Us haig d'advertir que estic dispost a tot. Mireu, distingit cavaller, us convé. Per què no moure una dienda al poble de Petrer? Tornar a jugar. Sí, tornar al joc. Perquè jo us hi duc els diners. I ara guanyareu sense parar. Crapalenc el fi tragué de davall la capa una bossa de monedes d'or de les que s'estilaven en aquella època i la deixà damunt la taula escriptori. I això? Com m'ho doneu? Capralem somrigué i es retirà el serrell de cabells que li queia una mica damunt el front, i llavors se li van veure les puntes de les banyes. Es dugué una mà al cor per traure's de davall del vestit un pergamí finament enrotllat. Teniu, don Pere, i llegiu. Sí que ho heu preparat en pocs segons. No, és que tenim ja redactats 2 o 3 models. No m'ha calgut més que posar-hi el vostre nom i res. Don Pere va llegir el pergamí, que contenia les clàusules habituals. Ell es faria càrrec de la bossa de monedes que el farien ric, i barat això, signava el document i es comprometia a donar l'ànima al dimoni a partir del terme de 10 anys. Us semblen prou 10 anys? Bé, Teniu temps de ser feliç. Us podreu casar amb una rica, podreu tenir fills i assegurar la dinastia. Jo no vindré per la vostra ànima sinó durant l'any 11. bé, però us vull posar una petita condició. Us la donaré, tot volenter, a partir dels 10 anys comptats des d'avui, però no podreu vindre per ella més que no hi haurà garrofes en els garrofers. I quin capritxo! Manies de terratinent, bon collidor de garrofes. No hi tinc res a oposar. Després, tots dos signaren el contracte, i en aquell moment, amb una flamaradeta de sofre, discreta i curta com les seues banyes, el diable va desaparèixer. Llavors, don Pere calculà que devia ser la mitjanit, l'hora de la partida a ca don Antoni, el del Pla de Dalt. Es vestí com corresponia i poc després ja li responien de darrere la porta de la mansió. Quin truca! Soc don Pere. Grinyolà el forrellat, rotjaren una clau, despenjaren una cadena i badaren la porta just per deixar-lo passar. A l'arribar al salonet on era la partida, don Pere saludà a tothom. Quant de temps sense tenir l'honor! Va fer el més jove de tots, un baronet, Passeu a jugar? va dir don Antoni. A això vinc. Respongué don Pere després que hagué donat la capa al criat. Quan tragué la bossa, la va mig obrir i feu lluir un grapat de monedes d'or. Tots se'n feren creus. Començaren la partida i eixiren les 4 cartes. A la sota! Feu don Pere, i hi va posar 10 monedes com 10 sols. I va sortir la sota. Ell recordava aquella cançoneta de xic. Sota man rota s'empina la bota i no deixa ni gota. Seguí la partida i va sortir un 7. Don Pere, mentre que hi posava 10 monedes més, pensava la cançó d'infant. 7 setaires, 7 seràs, a presidi n'aniràs, i ja no n'eixiràs tancadet enforrellat. 2 vegades guanyava ja quan cridà «El rei!» i amollà 20 monedes vora la carta. I aparegué l'altre rei, vestit de burell, les calces arnades i sense capell, que cantaven els xics del poble. «El cavall d'espases!» posà don Pere, i no tardà a sorgir, de dins d'aquella maleïda baralla, un altre cavall, botejant cap a damunt, botejant cap avall, des del capdamunt
fins al capdavall. Don Pere guanyava tant que necessitava que li deixassen una altra bossa on poder alçar-se les monedes. A mi ja no em queden diners, però demà ens heu de donar la revanxa. Demà no, clamà un altre. Deixem-ho per a dissabte. Tots quedaren d'acord i s'alçà la partida. Per a què contar més? Don Pere va tornar a ser ric en poc més de mig any. Comprar totes les seves antigues propietats amb els diners que guanyava, que per cert no eren tots de Petrer. Quan en aquest poble no quedà ja una moneda que jugar-li, anà a Monòver i a Novelda. L'any següent va parar de jugar. La dienda era massa grossa i a més ja en tenia prou. Ara a cercar promesa, i la trobà a Novelda, alta i ferma, rosa com l'or. Es casaren ben prompte i ella fou la brillant mestressa de la casa del carrer Major. Tingueren 3 fills i una filla, i mentrestant passaren els 10 anys que el dimoni havia posat de terme a la seva felicitat terrenal. Ara el que preocupava era saber fer complir el tracte al dimoni, si no, estava perdut. Ho sabré fer, i a més tinc tota la raó, de l'astúcia. Es deia, i en aqueixes va arribar l'any 11è, és a dir, l'any que es presentaria Capralenc el fill a endur-se la seua ànima. Aquell any la collita de garrofes havia estat magnífica, i el dimoni, allà a l'agost, una nit, va deixar la serra de Castalla i baixar a la vall de Petrer. Es parà davall d'un garrofer coput. Les garrofes eren ja madures i només tocar-les pegaven en terra. Capralenc es va dir molt fluixet. Dins 15 dies no en quedarà cap d'alç, i llavors m'enduré l'ànima d'aquell calavera de Don Pere. Millor, li donaré un mes encara. Així ben ser que no hi haurà garrofa que ens destrobe el tracte. A darreres d'octubre, Don Pere, acabat de sopar, en tranquil·la companyia de tota la família, xerrant de sobretaula, va veure aparèixer a la porta del menjador l'elegant figura de Capralenc el fill. El cor li feu un bot. Per sort, no el veia ningú més que ell, perquè ni la seua dona ni els fills, ningú no va fer cap escarafall. Veient-lo tan preocupat pels altres, el dimoni es posà a riure. No em veu ningú més que vos, hereu Don Pere, i ningú em sent tampoc. Si us alceu i dieu d'anar a casa d'Antoni, la vostra muller no estranyarà gens. Don Pere es va alçar. Ara me'n recorde, aquesta nit tinc promesa una visita al meu amic del Pla de Dalt. No tardes a tornar, espòs meu. Don Pere va besar un per un fills i filla. Beseu a la dona, sisplau, i així els teniu a tots acomiats. És dolorós, sí, però no els tornareu a veure mai més. Don Pere no es va immutar gens i isqué de la casa amb capa i capell i seguit del dimoni. Pels carrers no passava ningú. Doneu-me ja l'ànima! Espereu, Capralenc. Els tractes són tractes. Quins tractes! Ja passa molt de temps del terme promès. Aneu a espai, amic. Vosaltres teniu fama de ser seriós i formals. Però jo tinc pressa. I les garrofes? Hem de comprovar això de les garrofes. Ja no en queda cap. He baixat 3 o 4 vegades a la serra per veure com les arreplegaven els camperols. Enfilaren carrera avall i eixiren el camí d'Elda, i cavaller i diable es pararen davall del primer garrofer que els vingué al davant. Fa bona lluna. Vegueu si en veieu cap de garrofa ni dalt ni baix. Segons a què us referiu, dimoni Capralenc? Vos no és just que digueu solament garrofes a les que heu vist en sacar donant la replegada. Doneu-vos compte. Acosteu-vos ací.
i l'hereu, amb cara afable, mostrà al dimoni les garrofes tendres que hi havia agafades per totes les branques, des de les grosses fins a les fines. I amb rostre desconcertat el diable va dir: Què és això? No s'ha complit el terme fixat capralenc, perquè el garrofer és un arbre que no para mai. Quan no en té de madures, en té de verdes. Brrr, jugador més que jugador. M'heu fet trampes en el joc del contracte. I és que aquell dimoni vivia a les terres altes, on no hi ha garrofers, i li eren quasi per complet desconeguts, almenys en el detall de la collita. Si no us agrada el tracte, culpeu a la vostra ignorància. I en veu alta començà: Sant Bonifaci, Pare nostre... Capralenc, tot enfadat, es queda quiet i tot tremolós diu: Teniu raó, don Pere. He perdut. Me'n vaig. s'obrí un forat enmig de terra i Capralenc el fi, amb una gran flamerada, desaparegué per sempre. Don Pere tornà a pleret a casa seua i regnava un gran silenci. Tots dormien un son tranquil i confiat. Ell també va dormir. I amb això, aquesta història del jugador de Petrer ha finalitzat.